El mes de març és el mes de la dona, en un context reivindicatiu i social. Dins d'aquest context de reivindicació, el passat dijous 13 de març hi hagué una conferència a la Sala Teatre del Robert Brilles per parlar sobre la reforma de la llei de l'avortament. Una xerrada a càrrec d'Olga Arderiu, secretària de la Comissió de Dones Advocades del Col·legi de Barcelona, qui va destacar, amb dades comparatives, les conseqüències que pot tenir una llei encara en tràmit. Arderiu va destacar que la reforma d'aquesta llei no farà abaixar el nombre d'avortaments, cosa que només s'aconsegueix amb una bona educació sexual, i d'altra banda, que pujarà el risc per a la salut d'aquelles dones sense recursos per anar a avortar a d'altres països. Canadà, es permet